Com heu vist avui, s'inaugura aquest gran estadi, podem dir, d'un club de futbol centenari, més que centenari, a casa nostra, el Reial Club Esportiu Espanyol. I molta gent, molts aficionats, molts pericos, han volgut venir en aquesta gran festa d'inauguració d'aquest nou estadi, i moltes persones que, encara que no siguem socis de l'Espanyol, doncs sabem que aquest és un club important de casa nostra, un club tradicional del nostre país, i a més, doncs, un club que ha donat grans alegries en els seus propis aficionats durant molts i molts anys. Com tots els clubs i tots els equips, doncs, ha passat moments de tota mena, lògicament, no? Però en aquests moments de joia, en aquests moments d'alegria, el que queda sobretot és el bo, el que ha passat de positiu durant tants i tants anys, durant tantes dècades, i sobretot queda una cosa, no?, que és l'esperança d'un futur millor. I jo, doncs, desitjo a tota l'afició de l'Espanyol, a tots els pericos, en els jugadors, en el públic, a la junta directiva, en el president, els desitjo que faci una gran temporada. Jo soc d'aquells culers que quan juguem contra l'Espanyol, el Barça, vull que guanyi el Barça, però quan juga l'Espanyol amb qualsevol altre equip, jo vull que guanyi l'Espanyol, perquè és un club català, és un club de casa nostra, com us deia, i jo, doncs, que sóc aficionat d'un altre club, estic content de poder estar avui aquí i d'honorar un gran club com és el Reial Club Esportiu Espanyol.